Mollet tornarà a tenir una pantalla gegant per seguir la final de la Champions femenina que enfrontarà el Barça d'Alexia Putellas a l'Olímpic de Lió. Com ja s'ha fet en altres ocasions, s'instal·larà a la pista exterior del pavelló de Riera-Seca. La final de la Champions es jugarà el 25 de maig a les 6 de la tarda a l'estadi de Sant Mamés a Bilbao, però l'evolució de l'equip blaugrana i de la mulletana Alexia Putellas es podrà seguir amb aquesta pantalla gegant des de Mollet.